Les sopranos Maria Callas, Victòria dels Àngels i Margarida Elias van ser les protagonistes de l'últim concert de la 29a edició del Festival de Música Clàssica de Sant Fruitós de Bages. Unes 400 persones van assistir a aquest últim concert d'enguany i que van a càrrec de la soprano Raquel Logendio, acompanyada al piano per Irene Alfageme, una actuació que no es va poder fer als jardins de Mont-Sant Benet com és habitual. La pluja d'aquest dijous a la nit va traslladar el concert a la Sala Montserrat de Mont-Sant Benet. Com a anècdota d'enguany, destacar que el primer i últim concert d'aquesta edició s'ha hagut de traslladar en aquesta sala per la pluja. En un concert on la soprano canària va interpretar obres de Montpou, de Mozart, de Puccini, de Turandot o Verdi, entre d'altres, peces de repertori que havien interpretat les tres sopranos, fixant-se especialment en els seus debuts. Un concert amb un públic entregat que va acabar dempeus i fent un llarg aplaudiment. L'organització del Festival de Música Clàssica de Sant Fruitós de Bages fa una valoració molt positiva d'aquesta 29a edició, a la qual hi han assistit en total 1.500 persones. També destaquen l'alt nivell artístic de les quatre actuacions d'enguany.